Doncs el primer és una coproducció entre l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya, i el Teatre Nacional de Catalunya, el TNC. És una producció que gira entorn a la consagració de la primavera d'Igor Stravinsky. És aquella obra que es va estrenar amb gran escàndol el 1913 i que va obrir la porta a la modernitat del que era el fet musical i el fet creatiu. Avui, doncs, aquesta obra, que ja és un clàssic, forma part d'una producció a la qual acompanya una creació, una obra que s'estrena d'una compositora catalana, Raquel García Tomàs, que té relació amb el que significa aquesta consagració. Això s'estrena precisament a mitjans d'abril, els dies 14 i 15. És un repte i un privilegi, les dues coses alhora. Treballar amb orquestres que no són les que tu treballes habitualment, precisament, i com a paradoxa, és costum, es fa. En aquest cas, l'orquestra és feta per als alumnes més avantatjats de l'ESMUC, una orquestra que jo sé que tindrà molta qualitat, i que tots junts ens enfrontem amb una obra que té unes dificultats d'execució molt altes, per tant caldrà fer un treball acurat, aquest treball que començarà la setmana vinent, un treball acurat i molt intens. Clar, s'entén perquè la societat de l'època estava acostumada a uns cànons artístics que podríem dir clàssics en aquell moment, el que avui entenem com a música clàssica o música romàntica. Si el públic d'aquella època, els seus referents eren Mozart, Beethoven, Bach, anar enrere, i com a màxim, Richard Strauss, que era contemporani de Stravinsky, doncs esclar, una obra que trencava tots aquests motllos, que trencava tots aquests esquemes, que a més entrava de fons en el món de la música profana, és a dir, no tenia cap vinculació amb la mitologia cristiana a la qual estava vinculat tot l'art europeu de l'època. Tot aquest món nou havia de sorprendre i havia d'escandalitzar, com així va ser. Sí, obrir les finestres i provocar, esclar, i provocar, i a més, amb aquestes actituds és com avancem, com la societat avança, com el pensament avança, com ens desfem de prejudicis i realment creixem com a éssers humans. I jo penso que aquesta és la funció de l'art, la funció per la qual lluitem tants, de transmetre aquesta necessitat que tenim d'anar més enllà del que és purament immediat, del que és purament material, del que satisfà les nostres necessitats més bàsiques. No, l'art és pensament, l'art és transcendència i l'art és créixer com a éssers humans. Immediatament he rebut una invitació per treballar amb l'orquestra Camera Musiche, que és l'orquestra resident del Palau de la Música, però allà sí, allà el programa serà un programa absolutament clàssic. La primera part dedicada a Mozart, en col·laboració amb una soprano catalana, Sara Blanc, que ara està pujant amb un nivell altíssim, i la segona part la dediquem a Beethoven, una de les sinfonies, la segona sinfonia, que potser no és la més coneguda, però és un monument a l'art del seu temps i de tots els temps. Per descomptat, i com a tals provocadors incompresos, i en el cas de Mozart, oblidat, tots sabem com va morir pràcticament en l'anonimat. Sí, bé, per als que estem visquent, per als catalans que estem visquent aquest moment tan difícil, políticament parlant, també penso que no ens hem de deixar portar solament per la indignació, pel rebuig. Jo penso que hem de saber comprendre que més enllà del problema polític gravíssim que estem visquent, hi ha una gent que probablement també pateixen o hipotèticament poden arribar a patir les conseqüències d'un estat repressor. Permetem que en aquest moment entri en aquesta temàtica, perquè realment a Espanya hi ha
molt bona gent. A Espanya hi ha molt bona gent. A Espanya hi ha també voluntat de mirar endavant, voluntat de créixer, voluntat de mirar el futur. I paradoxalment, Tenerife és un dels exemples més característics. Jo he estat vinculat a Tenerife durant molts anys, vaig participar de la transformació d'aquella orquestra, m'han convidat a dirigir-hi moltes vegades i aquesta vegada hi torno dirigint precisament la consagració de la primavera, però altres obres també d'Stravinsky i d'un altre gran contemporani que va ser Béla Bartók, que això succeirà el mes de maig. A veure, no personalment, perquè la meva vinculació amb la vida cultural espanyola el moment àlgid va ser ja fa molts anys. Vaig viure fins i tot a Madrid durant molts anys i vaig viatjar per tot Espanya, fent música per tot Espanya, tant amb la jove Orquestra Nacional d'Espanya, que jo vaig crear, com amb altres orquestres. La rebuda que vaig tenir en aquell moment i que he tingut posteriorment sempre ha sigut excel·lent. És a dir, el tracte ha estat cordialíssim, en alguns casos d'amistats personals, de respecte, per descomptat. El tema català, quan havia sortit a la conversa, era un tema que tenia les seves connotacions. Catalunya sempre ha estat tema de debat, perquè des de fora no s'entén el per què Catalunya té aquesta voluntat de ser d'identitat i avui de ser independent. És molt difícil que Espanya ho entengui, això. Per tant, la pedagogia s'ha d'estar fent sempre. I jo em considero un de més intentant fer aquesta pedagogia, però també com a agraïment també per l'acolliment que he rebut. Espanya té molts colors. El que tristament és que un dels colors, el més pervers, el més negre, és el que està regint els destins d'aquest país, que fan tot el possible per enfonsar-nos a nosaltres, però estan fent tot el possible per enfonsar-se a ells mateixos també. La veritat és que crec que ningú ens podíem imaginar que avui cercles que tradicionalment són més aviat conservadors fessin aquest canvi i prenguessin cartes en la reivindicació, en aquests actes de reivindicació dels nostres drets, de la nostra gent, dels nostres representants. Ahir també al Teatre Nacional, amb la funció de Frankenstein, a la qual vaig assistir, ens vam posar tots drets reclamant llibertat. Realment el món de la cultura, el món de l'educació, i espero que molts mons que no tenen que veure solament amb allò que creiem que és tan essencial pel ser humà, s'hi vagin afegint. Molta gent viu aliena, pensen que el que està passant no va amb ells. Alguns en són contraris, no tants com ens pensem, el que passa que fan molt soroll, però molts, malauradament, en són indiferents. I és a aquests indiferents als quals hem d'apel·lar que se sumin a la causa, a la nostra causa, que al cap i a la fi és la causa de la dignitat, és la causa de la llibertat i que va més enllà de la independència de Catalunya. A veure, Catalunya, com qualsevol país, és poc conegut, ha estat fins ara poc conegut en el món. Ara no, ja ho sabem que no, ara està clar que no. Però fins fa poc Catalunya només era conegut per aquella gent que d'alguna manera havia tingut alguna relació indirecta amb Catalunya o amb la cultura de Catalunya. Per exemple, vaig estar visquent, estudiant als Estats Units uns anys i a la universitat on jo estava hi havia departament de català. Als Estats Units. Esclar, hi ha departaments de català a universitats d'altres països. Espanya fa el possible perquè la cultura catalana desabregui. El món mira, el món culte mira Catalunya com un valor, esclar. Per tant, aquest és el gran problema que estem visquent, no? O sigui, som subjecte polític, perquè ho som a molts nivells, i Espanya intenta que no ho siguem. Hi ha possibilitats i hi ha el projecte, o sigui, hi ha la voluntat de fer-ho, no? Hi ha la voluntat de voler recuperar
o un festival de música, diguem-ne festival, diguem-ne cicle, però alguna manifestació que apropi a Cubelles el que entenem per música en majúscules, no solament la música de consum, no solament la música popular, sinó que té els seus valors, per descomptat, i molt profuns, però la música, diríem, culta. Sí, amb això estem, la regidora de Cultura hi està al darrere, amb moltes ganes, amb molta voluntat. Si trobem els diners, això serà possible. Estem en aquesta fase, no? Si trobem el pressupost que ho faci possible, evidentment no podrà ser el pressupost de fa uns anys perquè no estem en el mateix moment, però si realment el trobem, i amb això doncs, jo penso que el mateix Ajuntament, no parlo solament de la regidoria de Cultura o d'Educació, sinó les altres regidories, doncs hi ajuden, doncs això serà possible.